Fonamentalment, jo crec que es tracta amb aquesta assemblea de denunciar la situació que hi ha a la negociació col·lectiva, aquest col·lapse que porta que prop del 80% dels treballadors a casa nostra doncs, tenen el seu conveni en procés obert de negociació col·lectiva i concretament amb una empresa doncs, que ha perdut la vigència del conveni, que entra en ultraactivitat, que entra en ultraactivitat bàsicament per la mala fe de l'empresa, que no ha volgut negociar, fins i tot que s'ha tornat enrere d'un acord previ, una empresa que d'una altra banda doncs, de manera clara està retenint el treball, donant-lo a altres empreses del grup per tal de que doncs, la fàbrica de Santa Perpètua sigui una fàbrica que en aquests moments doncs, tingui dificultats des del punt de vista de feina, des del punt de vista de la negociació col·lectiva i des del punt de vista de la viabilitat de la fàbrica. I amb això l'administració no pot ser aliena, el govern de la Generalitat ha d'intervindre, l'Estat ha d'intervindre perquè no es pot permetre doncs, que s'estan produint els abusos que s'estan produint, tant des del punt de vista de la carga de treball, en aquest cas, com des del punt de vista de la negociació col·lectiva. Mirad, la plantilla de Ashton sois un ejemplo de lucha obrera, de lucha sindicalizada, porque el convenio que tenéis no os lo ha regalado nadie. Lo habéis conquistado los que habéis pasado por Ashton y los que estáis en este momento de Ashton. Por lo tanto, pensar, cuando la dirección de la empresa os echa este pulso, es porque sabe que si tragamos en Ashton, tragaremos en todas las empresas. Y que si cae Ashton, cae todo el tejido industrial de Cataluña. La nostra situació és exactament la mateixa. Si estem amb un conveni treballat que no ha sigut gratuït, que hem tingut que lluitar molt per tenir-lo, és un conveni col·lectiu que se'ls vol encargar, senzillament. No volen reconèixer que TV3 i Catalunya Ràdio som un servei públic, no pas un negoci. Ens estan venent. És tan important el tipus d'indústria que defendem. Estem mirant la viabilitat a llarg plazo. Nosotros no tenemos objetivos inmediatistas como los directivos de esta empresa. Estamos hablando de la industria para el país. Queremos competir con calidad. Queremos tener una ingeniería con capacidad de diseño, de generar productos y una plantilla de producción con capacidad de inversiones para mantener la capacidad productiva. Amb l'administració al mig, aquesta part ha arribat a acords, acords molt importants. Deixant-nos condicions socials i econòmiques al camí. I ha sigut la direcció de la multinacional la que ha estat incapaç de complir-los. Han sigut ells, la direcció de l'empresa, la direcció de la multinacional.